Avui hem celebrat un Consell Executiu extraordinari per ratificar conjuntament amb el vicepresident i els consellers i conselleres en exercici del legítim dret a l'autodeterminació que té una nació mil·lenària com Catalunya a un referèndum que se celebrarà el diumenge, dia 1 d'octubre d'enguany. Amb la pregunta, voleu que Catalunya sigui un estat independent en forma de república?